de Cambrils és guardonat amb el premi al millor oli d'Espanya en la categoria de fruitats madurs. No és la primera vegada que la Cooperativa Agrícola de Cambrils s'emporta aquest premi que atorga el Ministeri de Medi Ambient. Altres olis que han estat reconeguts són el de Còrdova, Jaén, Sevilla i Navarra. Hola a tothom. Les bones notícies que ens arriben de la Cooperativa Agrícola encapçalen avui un informatiu que presenta altres temes. Els resumim els més destacats en el sumari. 1.600 cambrilencs i cambrilenques realitzaran i presentaran la declaració de la renda al consistori. L'Ajuntament de Cambrils posa en marxa aquest servei que pretén facilitar aquest tràmit obligatori a la ciutadania. La nova societat municipal Aparcam gestionarà la retirada dels vehicles abandonats en la via pública. Aquest és per ara un maldecap per la policia local que es troba amb un problema de manca d'espai per dipositar els cotxes retirats. El Museu d'Història de Cambrils presenta el llibre dedicat a la vila romana de la Llosa. El llibre es pot aconseguir ja a les llibreries. L'oli d'oliva de Cambrils és reconegut amb el premi al millor oli d'Espanya en la categoria d'olis afruitats madurs. El Ministeri de Medi Ambient és qui atorga aquesta distinció. L'accèssit en aquesta categoria l'ha aconseguit un altre oli tarragoní, en aquest cas el de la Güella. No és la primera vegada, però, que la Cooperativa Agrícola de Cambrils aconsegueix aquest reconeixement que, de fet, ja se li va atorgar ara fa només 2 anys. La Cooperativa Agrícola de Cambrils torna a estar d'enhorabona. Un telegrama de la ministra Helena Espinosa donava la bona notícia ahir al gerent de la cooperativa, Josep Maria Ciuró. L'oli de Cambrils acostuma a rebre diversos premis o mencions al llarg de l'any, però aquest és un dels destacats pels quals es tenien esperances. La bona collita d'enguany ha fet que l'oli de Cambrils torni a ser l'escollit el millor d'Espanya en el certamen del millor oli d'oliva extra espanyol 2007-2008 en la categoria de fruitats madurs. Vam poder escollir una mostra que nosaltres consideràvem, i el nostre catador, que per això el tenim, que és un bon professional, la prova és que ha encertat ja 2 vegades seguides, o alternes, i que ens donava moltes esperances i ens deia que ell considerava que pel tipus, la tipologia de l'oli que presentàvem i que el Ministeri demanava, que estava quasi ell convençut que a vegades hi ha coses que són molt... Els parells de cata tenen les seves idees, les seves formes de pensar, però que sabem que el tenim l'oli molt equilibrat, ell confiava i molt fruitat que aquest any també ens tocaria i efectivament així ha sigut. Des de Cambrils es té molta cura a l'hora de triar l'oli que es presentarà al certamen, ja que la competència és molta i de molta qualitat. Cal dir que la mostra d'oli presentada al concurs la van venir a buscar expressament a la cooperativa cambrilenca experts del Ministeri al mes d'abril. Ara, un mes més tard, la cooperativa del municipi coneix la bona notícia arribada en forma de telegrama. Vaig veure el telegrama, em vaig posar ja una mica amb expectativa i efectivament ens diu que ens felicita, ens dona l'enhorabona perquè obteníem el primer premi amb els olis que en diuen ells madurs, o sigui fruitats madurs, que és el tipus del nostre oli d'aquí, i que tenim el primer premi. No cal dir que ens reconforta aquest reconeixement perquè es nota també en la part comercial que és el fons i en definitiva el que interessa al sector de l'oli a Cambrils. Cal destacar que en la categoria d'oli verge extra de producció convencional, també en la categoria d'olis fruitats madurs, davant de tots els olis d'Espanya presentats, el segon premi, és a dir, l'accèssit, ha estat atorgat a un altre oli de la zona, el produït per la Güella. Altres guanyadors de la categoria de producció convencional en la modalitat d'olis fruitats verds, amargs i dolços han estat de Còrdova, Jaén, Sevilla i Tarragona. I els olis guanyadors de la categoria d'oliva verge extra de producció ecològica provenen de Còrdova i Navarra.